Soc Llorenç Ugas d'Obreuil, soc artista visual i presento l'exposició Tensions, impactes i fissures aquí al Museu d'Art Modern de Tarragona. A l'exposició podem trobar tot un grup d'obres que tenen a veure amb les diverses transformacions que es fan sobre el paisatge i com aquestes transformacions no només alteren de forma física el mateix territori, sinó que a la vegada en canvien la percepció i d'alguna manera deixen l'experiència del paisatge, que entenc que podria ser molt poderosa o potent, a mitges. Aquest grup d'obres que presento al museu, n'hi ha un conjunt que he fet de forma específica per l'exposició i hi ha un parell de projectes en els que fa molts anys que treballo. L'exposició s'articula sobre el projecte Black Landscape. A mi tot el meu treball arrenca en la documentació del territori d'una forma objectiva. M'interessen molt quines construccions suporten els paisatges, quins materials es fan servir i, sobretot, com interactuen aquestes construccions amb el seu entorn, no? Que jo entenc que d'alguna forma sotmeten. Llavors, amb el David vam articular l'exposició sobre aquest projecte, perquè és un projecte que s'ha expandit molt en el temps i representava molt bé com és la meva vinculació temporal tant amb el paisatge com amb la mateixa pràctica artística, no? Que s'extén en tempos de treball molt llargs, tant de reconeixement dels llocs com de producció artística. A banda d'aquest projecte, les obres que feia referència, que he fet de forma específica pel museu, estan inspirades en Espui, que és un lloc que és un lloc on he estat treballant des de fa bastants anys, molt recurrent, i també amb la construcció de l'autopista C32, en el tram on hi ha projectat l'ampliació de la C32 entre Blanes i Lloret de Mar. El Premi de la Bienal d'Art de Tarragona l'any passat, a banda de suposar una injecció econòmica que per qualsevol artista sempre va bé, es complementa amb aquesta exposició individual que serveix una mica per contextualitzar també l'obra que va guanyar el premi el 2019. I a banda d'aquesta exposició individual també es complementa amb un catàleg de l'exposició, que és una eina que per difondre el nostre treball, si cap, encara va molt millor. Poder exposar aquí al Museu d'Art Modern de Tarragona d'alguna manera ha enriquit el meu treball. No ho havia expressat mai a Tarragona i poder-ho fer aquesta primera vegada des del museu ha sigut important, no només per mi a nivell personal, sinó pel meu mateix treball.